Sigueu benvinguts i benvingudes a la seu d'SGAE Catalunya i Fundació SGAE. Em dic Sílvia i treballo aquí a la casa, Fundació. En primer lloc, disculpar la presència de l'Agnela Domínguez, que havia de presentar i obrir aquestes jornades del Festival de la Seu. Però bueno, ahir era la gala d'entrega dels Premis Max d'Arts Escèniques i bé, és a Madrid amb el director. Dir-vos que estem encantadíssims de col·laborar per tercera edició, tercer any consecutiu amb el Festival D'A, amb l'organització d'unes jornades a la Seu. Aquest any molt intensives al voltant dels públics, un dels pals de paller, demà amb dues taules rodones més. I res, felicitar enormement en Carlos i a tot l'equip, Joan, públicament també ho diré, i la resta per l'organització de les jornades i del festival. Molta sort, et deixo la paraula. Gràcies, Sílvia. Bé, benvinguts a tots, bon dia, benvinguts a una nova jornada del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. I bé, aquesta vegada la segona edició de les jornades, l'any passat van estar dedicades al màrqueting cinematogràfic, aquest any, com ha comentat Sílvia, als públics. Bé, agrair com sempre a l'Europa Creativa Media Antena Barcelona per la seva col·laboració, a l'àrea de públics del Departament de la Generalitat, a l'SDE, a la Fundació SGAE, agrair també tota la feina feta pel Joan i bé, esperem i desitgem que aquestes jornades almenys parlem dels públics a partir d'avui cap endemà. No fer anàlisis, intentar no fer anàlisis de què ens ha passat o què no hem fet bé, sinó que intentem donar eines per parlar de públics d'això, d'avui per endemà. Així que, què podríem dir? Bueno, que disfruteu de les jornades i us cedeixo la paraula a l'Àlex Navarro de l'Europa Creativa Media Antena Catalunya. Gràcies, Carles, gràcies, Sílvia. Benvinguts a tots. Queden cadires buides, aquest espai Bombonera és molt bonic, gràcies a l'SGAE, que és un dels companys de viatge que de seguida el Carlos i nosaltres vam posar un bord. Queden seients buits perquè hi ha vaga de metro, per tant estem intentant encongir perquè dona temps que la gent arribi, però en començarem puntualment perquè el keynote en comença i 35, només amb 5 minuts de demora. Jo he de disculpar perquè faig la benvinguda institucional, però sóc un runner-up, sóc una sèrie B. El Xavier Díaz, per problemes d'agenda, el nostre director no pot ser aquí amb nosaltres, per tant ens cedeix, jo represento a l'equip de l'ICEC, que en aquest cas és tal com l'organització que va deixar el Jordi Selles, té la columna d'empresa, la columna de públics i la columna de mercats. I evidentment tinc els meus companys aquí, que són els companys de viatge amb els quals treballem, amb el Carlos Ríos i amb l'SGAE, perquè aquesta segona jornades professionals dintre del marc del DA, que són els que avui, els motius que esteu aquí. Jo us volia explicar, bàsicament, què fa Media Europa Creativa per públics. És l'únic programa en aquests moments que té una línia dedicada a Audience Development, en concret amb dues modalitats, una modalitat de Media Literacy, d'educació en la imatge, i una altra de promoció de packs de pel·lícules que busquen el seu públic. I dic això perquè el tema dels públics i el tema que tractem en la jornada d'avui és un tema transversal que apareix a totes les convocatòries que tenen a veure d'alguna manera amb cultura o on la cultura pot ser receptora d'ajuts europeus. El que passa és que l'única que té una línia específica és la de Media. Les altres puntuen de manera subjectiva. Per tant, és una espècie com de test del que pot ser el programari europeu pels propers 7 anys, veure cap on van els públics. I què fan amb aquest test? Incentivar iniciatives que analitzin, que busquin mesures, que busquin dades, que incentivin, que facin l'engagement del públic, que d'alguna manera aportin dades de cap on van els diferents targets amb els seus hàbits de consum. I per això ens va semblar molt bonic que aquesta segona jornada fos dedicada als públics i per això us presentem un programa que és això, que és públic de públic creador, públic comunitat, públic lab, i voldria felicitar el Joan Ruiz, que és el braç dret del Carles, perquè seguint unes reunions que hem fet amb la gent de l'SDE, amb la gent de públics, amb la mateixa SGAE i el mateix Carles, hem amanit el que avui esperem disfruteu. Per tant, res més a dir, aquest és el propòsit de la jornada, espereu que us sigui profitós, agrair als companys de viatge novament, a l'SGAE, a l'SDE, a l'àrea de públics, i que estarem per aquí si voleu
tot el dia comentar coses sobre audiències. Benvinguts i ara em toca presentar allò que és un redoble de tambores. It's time to introduce our keynote. We've been trying to find la nostra oradora magistral. Hem intentat trobar la millor oradora que ens parli de què està passant amb els públics, però no només des del punt de vista audiovisual, sinó també des d'altres sectors. O sigui que crec que és una excel·lent inauguració. Ara demano un aplaudiment a Heather Maitland. Té vostè la paraula, senyora. Un aplaudiment, per favor. Tant de bo que parlés castellà. Em sap molt de greu que hagueu de fer servir els receptors, però segur que la intèrpret, la Janine, us ajudarà. Està aquí al costat. Jo tinc la millor feina del món. En els darrers 25 anys he estat parlant amb públics sobre per què i com s'impliquen en la cultura. I la veritat és que m'encanta. M'encanta perquè no deixen de sorprendre'm. I acabo d'estudiar 5.000 persones que van al cinema cultural. No sé com s'ha de dir, al cinema cultural o al cinema, no sé, d'assaig. M'ha encantat aquesta frase que acabo de sentir dels ponents que m'han precedit, que és pel·lícules buscant un públic. Jo parlaré sobretot d'Anglaterra i d'Irlanda, però vaja, es pot estendre també a Europa. Parlaré de cinemes, de públics i ara m'agradaria que hi hagués aquí la meva presentació. No està passant res i jo estic passant el meu PowerPoint. On està el meravellós Joan? Jo voldria parlar... Ara, ja ho tenim. Jo voldria parlar de què està passant amb els públics de cinema i què està passant amb els públics de la cultura en general, perquè hi ha moltes coses que en el fons són comunes. I parlaré també... sobretot de què podem fer respecte a tot això, perquè podem estar analitzant dades in eternum. Jo sóc una obsessa de les dades, però tot això no tindrà cap sentit si no fem res amb tota aquesta muntanya de dades, i això és el que volem. Primer, les males notícies. El cinema és una cosa vella, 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 antiga, morta. Si mirem què està passant, de mitjana, nosaltres ens mirem aquesta pantalleta 221 vegades al dia, al telèfon. Això de mitjana són 3 hores i 16 minuts. I això són dades de la gent d'aquí, espanyola. 221 vegades ens mirem als telèfons. Això és espectacular. Sí, la connectivitat és un problema. Sí, és un tema que a mi m'interessa moltíssim. I això per mi és molt important perquè on jo visc no hi ha banda ampla. Hi ha camps de pastanagues, però... però no banda ampla. Però, vaja, diuen que el 3... Mintel diu que el 3G i la banda ampla creixeran a Espanya en un 12% al 2016. I això és un canvi radical. I també és molt interessant veure que cada vegada hi ha més públics europeus que estan mirant pel·lícules a l'ordinador. Ai, em sembla que estic aquí al mig. Miren més pel·lícules a l'ordinador que en una pantalla de televisió. El 85% es miren les pel·lícules a l'ordinador i el 75% al televisor. És també molt espectacular. Per tant, el cinema ha mort. Així que... com és que les entrades al cinema estan pujant? Són les dades del 2015, a Europa. Han pujat un 8%. A Alemanya l'assistència al cinema ha pujat un 14%, al Regne Unit un 9%, a Itàlia un 9%, a Espanya un 8%. Hi ha un país on sí que han baixat. És França, perquè l'any passat va ser tan espectacularment bo a França que aquest any no han arribat, és l'única raó per la qual baixen. Per això he de dir que estic una mica confusa, de veritat, no sé què pensar. Això també ho feu vosaltres? Mira, mira, has mirat 7 anys de televisió en 8 dies i això se suposa que mai no s'hauria d'haver fet, oi? A vosaltres també us agafen aquestes maratons de mirar la televisió? Algú? Sí? Veig que n'hi ha alguns que sí. I això també, no? Això als Estats Units, al Regne Unit i a Irlanda és impressionant, això dels vídeos de 6 segons que un es mira 50 vegades.
Es diu Vine. És impressionant aquesta web o aquesta app. Com poden estar passant aquestes dues coses alhora? Els públics es miren les pel·lícules així, però després també tenim un munt de gent que es mira els vídeos d'aquesta altra manera. O les pel·lícules. Així que el cinema, com pot ser que sigui un esdeveniment i també una conversa, tot alhora? Com pot ser que tingui a veure amb la distància i també alhora amb la intimitat, amb aquesta experiència íntima? Com pot ser que el cinema sigui tot això, tot plegat? Quan la gent parla de cinema i de públics, penso que ens estan explicant unes històries que són potser massa simplificades. Estem intentant treure l'entrellat de coses i d'idees com això, que el cinema ja ha mort i la cosa és molt més complexa. Jo estava escoltant el Z. Frank, que és el president de BuzzFeed Motion Pictures, o sigui que és un dels grans del sector, i el que ens diu Z. Frank és que en realitat hi ha dues coses que estan una mica contraposades i que estan passant alhora. Són com a tendències, són com a rius que flueixen en paral·lel. Tenim a les persones que consumeixen les pel·lícules o el cinema com una experiència en la qual se submergeixen. És consum, és oblidar la vida del cada dia, és submergir-se en un món extraordinari. Però alhora també hi ha aquesta idea de compartir les pel·lícules, és a dir, que anar al cinema és una cosa social, un esdeveniment social que podem fer cada dia. I la gent tria què volen fer i en quin moment. I sovint són les mateixes persones les que van oscil·lant entre aquests dos corrents. A mi em va fascinar això, la veritat. Aquesta pel·lícula, per primera vegada al Regne Unit, es va presentar en totes les plataformes exactament alhora. Un camp a Anglaterra es titula la pel·lícula. A televisió en obert, al canal Film 4, al cinema, al vídeo a demanda, en DVD i en Blu-ray. I tot ho van fer alhora. Així que la gent aquesta, com és que se'n va anar a veure al cinema una pel·lícula pagant que quan ho podrien haver vist a casa en el mateix moment? Doncs bé, perquè van fer una tria deliberada. Ja sabien que la pel·lícula també la donaven per televisió, però en canvi la volien viure al cinema. Així que, com és que aquesta idea de seure en aquest espai especial que és el cine i viure la pel·lícula és tan important per a les persones? Doncs bé, hi ha una resposta molt prosaica. Sabeu que el 37% dels espanyols d'entre 25 i 35 anys encara viuen a casa amb els seus pares? Oi que és una dada sorprenent? Mintel diu que aquestes xifres creixeran, com a mínim al Regne Unit estan creixent molt. Els meus fills, la meva filla té 25 anys i per fi ha marxat de casa. Això ja és una cosa fantàstica, però com dic, cada vegada buscarem més entreteniment de tota mena que es pugui fer fora de casa, perquè a les cases ja no hi ha prou espai. Moltes vegades hem d'arribar a un acord entre els nostres gustos i els dels nostres pares. No hi ha espai per divertir-se i al Regne Unit les cases, a més, cada vegada són més petites. Més i més petites, fins i tot les famílies estan buscant el seu propi espai on puguin implicar-se, no? D'això en parlarem més. Però jo penso que, a més, hi ha una coseta addicional. Penso que tot això és encara més complex. Crec que els científics són els que ens donen la resposta. Els científics, doncs què han fet? Han començat a analitzar els públics que van al cinema i a fer-los un escàner del cervell, això de la neurocinemàtica. Han analitzat què passa amb el cervell de les persones mentre experimenten amb pel·lícules. Van triar aquesta pel·lícula per a fer aquesta recerca. I quan la gent es mira aquesta pel·lícula, el bo, el lleig i el dolent, està passant exactament el mateix en el 45% dels cervells de tots els assistents. Per tant, què vol dir això? Que quan la gent va al cinema, està compartint una experiència.
es compartir una experiencia y formar parte de un grupo. Un es adentro un espai on comparteix aquesta experiència comuna amb altres persones. I jo voldria parlar una mica d'això de formar part d'un grup. La recerca que s'està fent a Gales, que és una part de Anglaterra, on hi viuen uns 3 milions d'habitants, van intentar una mica doncs cobrir algunes de les llacunes de la recerca, i una de les coses que no sabem és per què la gent va fins a aquests edificis, les sales de cinema, a veure pel·lícules, i per què van a festivals, no? Per què escullen aquest lloc o aquest altre per anar a veure una pel·lícula? Doncs és molt interessant, perquè moltes d'aquestes persones són molt lleials al cinema cultural al que van. Hi ha un 30% de públic que només va a veure cinema cultural en aquell cinema, en aquell centre. Només el 15% van a diferents llocs per veure pel·lícules culturals. Fins i tot si hi ha més d'un centre o d'un cinema que tingui pel·lícules culturals en un radi de 20 minuts a peu. I per què? A més, el 55% de tots aquells que van al cinema cultural també van als cinemes multiplex, a veure pel·lícules de gran èxit, els èxits de taquilla americans. En canvi, hi ha una bona colla que només van al seu cinema cultural. Què van fer els galesos? Van demanar els que anaven al cinema que descrivissin com seria el seu cinema perfecte. És molt interessant. Què van dir? La pel·lícula és molt interessant. No només el fet que sigui una pel·lícula que els agradi, sinó que hi hagi un ampli ventall de pel·lícules. Què més els atrau del cinema que és el seu cinema preferit? Doncs el personal. Els que venen els cafès o els que es troben al carrer, els que retallen les entrades, són tan importants pràcticament com la pel·lícula. El menjar i les begudes. Tenir un ambient, engrescador, que doni energia, no? que faci trempar. I el voler veure pel·lícules amb persones que tenen unes idees bastant semblants a les teves sobre el cinema. I també van dir, jo aquí encaixo, jo sento que sóc part d'aquest grup, no? Volen anar a un lloc on ells se sentin que encaixin. I això em va semblar interessantíssim. Ells no van establir aquesta relació, cosa que em sorprèn, però això és una mica com la teoria del tercer espai. Aquesta és una teoria que va començar amb l'arquitectura social o l'arquitectura comunitària, no? I que té molt a veure amb quins són el tipus de lloc que agrupa la gent, que uneix a la gent. Doncs l'espai, el personal, que t'acullin, que et sentis que formes part del grup, i el menjar i el beure fa que tot això sigui una experiència social, també és important. Així que parlem una mica d'aquesta teoria del tercer espai. El primer espai és casa nostra, però a casa no podem ser nosaltres mateixos perquè estem obligats a fer de mare, o a fer de pare, o a fer de germana, el que sigui. El segon lloc és el lloc de treball. El segon espai és el lloc de treball. Allà sí que no podem ser nosaltres mateixos, segur, estem massa ocupats fent de director de màrqueting o de comptable. Per tant, des dels anys 50, estem tots buscant un espai, un lloc on cadascú puguem ser nosaltres mateixos, el nostre jo ideal, ser qui volem ser. I a més estar envoltats d'altres persones que siguin semblants a aquest nostre jo ideal. Què és això? És un espai social, un espai on ens sentim nosaltres mateixos, ens sentim que encaixem. I això em va interessar moltíssim i vaig anar a parlar amb públics del meu cinema cultural, el que hi ha a la meva zona. Jo visc en una zona molt rural, vull dir que el meu cinema local està com a 40 minuts. Aquesta és la Susan. La Susan ha vingut aquí no per la pel·lícula. Ella no està prenent decisions en funció de la pel·lícula que s'hi programi. Ella en veu moltes de pel·lícules, però va al cinema, al teatre i a concerts
amb altra gent, però al cinema hi va sola moltes vegades. El cinema és per ella. En general no va cap a altra sala de cinema, sinó que ve aquí, aquí perquè se sent còmoda. I em va sorprendre que digués això, perquè el que anava a veure era una pel·lícula russa molt, molt llarga, molt, molt trista, que es diu The Banishment. Però hi anava perquè aquell és el seu tercer espai. La seva pel·lícula favorita, encara que li agradi sobretot en el cinema d'autor, és aquesta pel·lícula, que es titula Ningú no és perfecte, en castellà com fa el Desielo Loco. I jo pensava, això també està passant online o no? S'han fet recerques per analitzar si també hi ha un tercer espai online i la gent s'hi troba a gust, però no hi ha comunitats online. Perquè han de ser llocs que siguin neutrals, un lloc neutral on tothom se senti igual. I a més ha de ser accessible. I moltes comunitats online són comunitats tancades. Són gent que mira una mica cap endins, que parlen entre ells, però aquells espais que són més oberts i més accessibles sí que poden esdevenir tercers espais. El cinema, doncs, té molt a veure amb això de sentir-se part del grup. Té molt a veure amb les coses socials. I una mica el centre d'atenció s'ha desplaçat des de les pantalles, perquè ara la gent doncs, es dedica al cinema per raons socials. L'espai per això és tan important. I les altres persones que estan assegudes al voltant teu en un cinema cada vegada són més importants. O sigui, que és com si haguéssim fet un gir de 180 graus per mirar cap a una altra direcció. En els cervells de les persones passen coses raríssimes quan observen una imatge en moviment. Els investigadors han posat llums a les espatlles, al cap, als malucs, als genolls i als turmells i als canells de les persones i han filmat a gent movent-se. I només es podien veure els llums d'aquests braçalets que portaven, que eren luminosos. Això, us podeu imaginar què estan fent? Què estan fent? Estan fent un salt de ballet. Tenim molt poca informació, però de seguida podem saber què està passant. Això només passa amb el moviment. La gent pot mirar un moviment amb informació molt, molt escassa i en canvi poden dir-te si la persona és un home o una dona. O com se senten les persones, quina és la seva motivació, quina és la seva motivació per fer això que fan. En canvi, amb imatges fixes, estàtiques, no poden treure tota aquesta informació. O sigui que tot això té molt a veure amb l'evolució, diuen els científics. Els nostres avantpassats havien de saber si aquella persona que s'acostava anava a fer-te una abraçada o anava a assassinar-te per menjar-se't. Així que a partir del moviment havies de poder entendre si venien amb intencions carinyoses o homicides. I per això estem programats per detectar aquesta informació. I és interessant veure que això també ho fan les pel·lícules, ho provoquen les pel·lícules. Estem una altra vegada amb la mateixa pel·lícula sobre el bo, el lleig i el dolent. La gent mira la mateixa zona de la pantalla quan és una pel·lícula creada amb un creador, però en canvi la imatge en moviment aleatòria, per exemple, d'un circuit de televisió tancat, doncs no es miren al mateix lloc de la pantalla. Això és el que passa quan mires una càmera aleatòria, això és el que passa amb un circuit tancat de televisió. En canvi, quan creem una pel·lícula, en realitat estem generant aquesta experiència social, emocional, col·lectiva, compartida, perquè estem fent una cosa que controla la mirada de l'espectador, controla les emocions. És important, no? Així que, sí, el cinema és una experiència submersiva, immersiva i compartida, el que importa és aquesta emoció compartida que fa que tothom estigui allà junts. I
Cada vegada busquem experiències immersives més emocionants, no? El 3D ja no és suficient, no n'hi ha prou. 5D, 6D, 7D fins i tot. Ara estem pel 7, no? Però no sé quantes Ds arribaran. A mi el que em fascina és que tot això no és nou, en absolut. Des de les primeres èpoques del cinema hem estat parlant amb els públics sobre aquestes experiències immersives. Això és el Cinerama. I diu, tu estaràs a dins la pel·lícula. Sí, l'experiència. Estremir-te, emocionar-te, estaràs esquivant, retorçant-te i acostant-te. Sorpresa rere sorpresa. És sorprenent, no? Estem parlant d'aquesta experiència immersiva emocional. Fins i tot tenim l'aromarama. Ho sents, ho veus i ho ensumes. O això, no?, del terratrèmol. El sense surround. És interessant. El que diuen és que això no ho viuràs mai a la televisió. Fins i tot ja en aquesta època la gent parlava de la diferència que hi ha entre aquesta experiència compartida i l'experiència solitària i poc emocionant de mirar una pel·lícula a la televisió amb un gelat enorme als genolls. I moltes persones es comuniquen d'aquesta manera, s'impliquen així, però també n'hi ha molts altres que estan participant en aquesta idea de compartir. Canviem una mica de marxa. Mirem aquest segon corrent, segons el que deia Z. Frank, que deia que hi havia aquests dos corrents. El cinema privat i el de compartir. Molt bé, hem parlat de la part de compartir en espais que siguin especials, però això del compartir al cinema té a veure amb les experiències que tenim a la vida quotidiana. Segons diu el Hugh Garry, té a veure amb la crida i la resposta. És una conversa, és un intercanvi. I això ho fan moltes persones. Les recerques europees que acaben de publicar-se a finals de l'any passat mostren que a Espanya els que fan servir les xarxes socials per parlar de pel·lícules són molts, un 45% de tots els que responien les enquestes, i el 60% deien que es mirarien un tràiler d'una pel·lícula si un amic de Facebook li posa un like. I aquesta és la que em va deixar parada. El 49% dels que responien a l'enquesta havien creat els seus propis materials i havien compartit els seus materials sobre pel·lícules. No s'havia definit molt bé què volien dir aquests materials creats i compartits, però a mi m'agradaria saber què interpretaven els participants a l'enquesta. Però això tampoc no és res nou, em sap greu, perquè ja en els anys 20 del segle passat els públics de cinema volien situar-se a l'altra banda de la càmera. Ja volien crear la seva pròpia obra cinematogràfica. Això és als Estats Units, però al Regne Unit passava exactament igual. Alguns dels meus companys estan fent recerca sobre això justament ara. I no eren només pel·lícules sobre les vacances i que estiguessin gravant la seva vida i la dels seus amics i la família i el lloc on vivien, sinó que a més creaven obres de ficció. Fins i tot en aquella època la participació, la implicació ja es trobava a tots dos cantons de la càmera. A mi em fascina la recerca que ha fet el Z. Frank sobre per què la gent comparteix les pel·lícules. Sabeu que quan compartiu teniu l'oportunitat d'una mica fer una afirmació o explicar per què ho heu compartit, no? I ell deia que havies analitzat moltes d'aquestes declaracions, d'aquestes comentaris que es feien quan comparteixes coses, no? I quines són les raons que et porten a compartir? Doncs que la pel·lícula explica millor que ningú qui ets. Quan la gent mira un vídeo o una pel·lícula, es reconeixen a ells mateixos o als amics o la família, i això ho comparteixen, i és una manera de dir, mira, això em representa, jo sóc això, o jo sóc aquesta pel·lícula. També m'agrada molt aquesta idea de fer un regal emocional, un regal emotiu a les altres persones, no? Vaig plorar en aquest moment, o mira aquests
aquests gatets, i t'ho passo perquè sé que tu també t'emocionaràs quan vegis aquests gatets. I després, el cinema també és una manera de portar una conversa, de continuar una conversa que pots tenir a la vida quotidiana. Mira, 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 l'altre dia vaig dir tal, aquí tens la comprovació que tenia raó, aquí és la demostració que tenia raó, aquesta mena de cosa. Tot això, que són com declaracions o afirmacions compartides, tenen a veure amb, o intenten comunicar com ens sentim. Així que l'emoció una altra vegada adquireix una gran importància. I què? Jo us estic donant tota aquesta informació tan fantàstica, però tot això què implica? Doncs que hem de trobar una manera de respondre a tot això que fa el públic o que vol el públic. Els joves, sobretot, sobretot ho fan. I té molt a veure amb la identitat, sembla ser. Els joves estan fent servir la pel·lícula, les pel·lícules o els vídeos per crear identitat, per demostrar que formen part d'un grup i per demostrar també que són diferents de tots els altres, que ells són únics. Mira, mira, mira. Jo faig dansa tradicional anglesa, això és un secret. Al Regne Unit aquestes danses de Morris doncs ja no són gaire tradicionals, però què passa? Que ara tenim una colla de gent de 16 a 17 anys que venen i que diuen, jo sóc diferent, m'he apuntat a danses tradicionals. Jo sóc una persona que és diferent i que és millor que els altres i que a més també ho fan per molestar els pares, perquè jo m'ocupo dels joves i tots els pares diuen, però què fan? Per què s'apunten a aquestes danses tradicionals? Aquesta idea de la identitat és tan important i a més aquesta cultura que va de dalt a baix, aquesta cultura que et mostren, doncs no ho fa. Sembla irrelevant i la gent se sent exclosa de tot això. Així que com podem respondre a tot plegat? Doncs ara, per primera vegada, tenim la capacitat d'escoltar. Per primera vegada, des que el cine va sortir dels teatres musicals i es va mudar cap als edificis construïts expressament per al cinema, és a dir, les sales de cinema, i els públics van esdevenir entrades, primer en públics, és a dir, que hi havia aquesta participació, aquesta relació, i després van deixar de ser persones per convertir-se en el nombre d'entrades venudes. Doncs bé, per primera vegada des d'aquestes transformacions ara tenim la capacitat d'escoltar com els públics volen participar en tot això. Com es volen relacionar amb nosaltres, però el problema és que nosaltres veiem les xarxes socials com una manera de dir coses a la gent, però no, les xarxes socials són una manera d'escoltar la gent. No sé si us ha arribat aquesta pel·lícula que es diu Frank, que és molt britànica, A mi em fascina. I és molt interessant perquè el van carregar Elfin Ford i volia la cadena Film 4. Volien explorar una manera diferent d'explicar històries, així que va haver abans una enorme campanya a les xarxes socials sobre aquesta pel·lícula. Era com una mica la preqüela d'aquesta pel·lícula. Va portar la gent a veure una mica la vida d'aquest personatge fins al punt on començava la pel·lícula. I aquest personatge doncs, està constantment a les xarxes socials durant la pel·lícula, així que la gent va seguir la seva vida al llarg d'aquest procés abans que sortís la pel·lícula. Hugh Gary, que va ser el guru que va crear tota aquesta moguda, junt amb el director de la pel·lícula, va dir que el que volia fer, de fet, era escoltar i respondre. Així que ell va crear una gran quantitat de contingut i gran part d'aquest contingut no el va presentar fins que la gent no li va demanar. Fins i tot va dir als públics, sí, podríem dir-los així, va dir als seus públics, què voleu que facin els personatges? I després escollia els continguts d'allò que ja tenia preparat. I ho presentava pràcticament a l'instant, no? Era com una mica acció-reacció o crida-resposta. És molt important, són eines que permeten que els públics generin els seus continguts, va ser un generador de continguts, però sobretot el generador d'àlbums va ser impressionant. Un dels personatges
crea el pitjor àlbum del món i el comparteix, no? Doncs bé, 1.200 persones van contribuir a fer aquest àlbum, van fer un àlbum, perdó, i per cada persona que va fer un àlbum, doncs 5 van clicar a través de la web de la pel·lícula. 18 mesos després hi ha gent que encara està seguint la història i està interactuant aquí. Així que vol dir que les xarxes socials ens parlen dels públics com a persones, no com a un número. Ens expliquen per què volen implicar-se, per què volen participar, per què volen respondre. Per què volen interactuar. Jo sóc una persona que s'ocupa de les dades, sóc una fan de les dades, però potser no és molt útil això de saber quants públics tenim. Ara necessiteu un tros de paper i un bolígraf. Farem com una mena d'enquesta. Ja sabeu que hi ha concursos i preguntes. Al Regne Unit en fem molts i es diuen doncs enquestes al pub. El pub ho fem molt. Al Regne Unit doncs en farem perquè aquí en farem perquè allà també és molt comú. Ara què farem? Doncs fer unes preguntes i us demanaré, jo faré preguntes i us demanaré que feu una resposta i que ho dibuixeu amb lletra molt gran, serà una xifra. Així feu els dibuixos grans perquè així jo pugui llegir-ho des d'aquí. Això és el que fem a les enquestes, aquestes que es passen als pubs. M'ensenyeu la pàgina perquè jo pugui llegir. Comencem amb aquest concurs de preguntes. Pregunta número 1. Quin percentatge de la població espanyola diu que no miren pel·lícules? A veure, responeu, escriviu el número i me l'ensenyeu, sisplau. Quin percentatge de la població espanyola afirma no mirar pel·lícules? Feu-ho ben gran, perquè si no... I quan us demani que aixequeu el full, l'aixequeu, sisplau, perquè ho pugui llegir. Començaré per aquí al final, per al final de la sala. Aixequeu les vostres respostes, sisplau. 1, 5, 20, 40, 2, cap, 10, ningú, 17, 70, 30, 12... 12, 5, 20, 50, 3, 3, 2, 10, 46, 10, 10, 20, 60, 10, 53, 40, 40, 30, 5, 0, 30, 8, 20, 12, 10, 20, 15, 20, 3, uau! Uau! Això fa por, És que passem de 0 fins a... al 60% o 70%. Uau! Ben interessant. I la resposta correcta és... Alguns teníeu la resposta correcta. Següent pregunta. Quin percentatge de les persones que van al cinema a Espanya diuen m'encanta el cinema i sóc un fan del cinema? Sisplau, feu-ho ben gran. Ara començaré per als de la primera fila, però els del darrere que no s'adormin. 70, 90... 80, 60, 95, 6, 15, 73, 20, 80, 45, 25, 22, 24, 60, 40, 60, 60, 1, i 20, 90, 80, 50. Aquest m'encanta. És que ho veig també, aquí, en el tablet, a la tauleta. 80, 40, 45, 85, 50, 80, 40, 40, 90. 90? 40, 50. Aquí també en tens un. 70, molt bé. 70, 15. Això ho sento, però és que no ho llegeixo. 30, uau. Uau, crec que aquí hem passat del 95 fins a, no tan lluny, però vaja, gairebé, fins a 15. No us sembla interessant aquest ventall tan ampli? Fa por, Jo és que estic una mica espantada.
Aquesta és la resposta. Alguns heu donat en el clau. Per sort o heu llegit la recerca? I a veure, quin percentatge diuen que els agraden el cinema però estan més interessats en altres formes d'art? Els agrada el cinema, però els interessen més altres formes d'art. Vinga, va, amunt el veredicte. 90, 60, 30, 50, 50, 60, 50, 40, 15, 20, 10, 40, 20, 15, 25, 30, 10, 60, 10, 60, 10, 40, 50, 17, 15... A mi m'agrada 17. Això de 17 és molt, molt acurat, molt precís. 45, 15, 35, sisplau, aixeca-ho, 60, 35, 30, 63, 20, 25... Això m'ho he perdut. A veure, torna-ho a aixecar, que no t'ho he vist. 20, 10, 10, 40, 5, 15, 10, 20. No tornaré a passejar-me per la sala perquè començo a cansar-me ja, però... No us sembla interessant? Molta gent diuen, jo sóc un fan del cinema, però diuen, sí, sí, els agrada el cinema, no és el seu centre d'atenció principal, però sí que els agrada. Va, en farem dues més. Quin percentatge de persones que van al cine a Espanya veuen les pel·lícules al cinema? 40! Va. Aquí veig que hi ha gent que s'estan posant d'acord per puntuar, això seria desqualificat als pubs. 40, 12, 80, 20, 25, 20, 40, 40, 20, 27, 35, 25, 48, 20, 30, 30, 20, 60, 15, 30, 10, 20, 20, 30, 40, 10, 20, o sigui que fins i tot que ara que us heu mig posat d'acord, em sembla que haureu de tornar a córrer d'una punta a l'altra de la sala, perquè aquí també hi ha un gran ventall. Tots, us heu equivocat, tots, del primer a l'últim, equivocats. No us sembla espectacular? Els agrada? No és que els agradi. A veure, el que està passant és que tenim molta, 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 molta gent que va de tant en tant. D'això en parlarem d'aquí un moment. Estem parlant de la freqüència. Ho fan. Senzillament és que no ho fan gaire sovint. I quin percentatge diuen que van al cinema un cop a la setmana? Ara us la dic, ja no cal que farem una altra vegada tota aquesta història. Doncs un 16%. I d'aquí, aquí és on rau l'essència de la qüestió, es tracta de la freqüència, i això és molt interessant. Què vol dir això? Que nosaltres, al cap, tenim una imatge molt diferent del que són els públics, perquè en realitat només estem mirant la venda d'entrades, i no veiem les persones que hi ha al darrere de cada entrada, i això és una recerca fantàstica, val la pena llegir-s'ho. Té 800 pàgines, però només cal que llegiu el capítol sobre Espanya. I què passa si estem intentant endevinar i anem pel cap baix? Si pensem que hi ha moltíssima gent que no mira pel·lícules, que hi ha molt poca gent que vagi amb freqüència al cinema, que poca gent veuen pel·lícules als cinemes. Què passa quan comencem a pensar en els públics? És una pregunta de veritat, eh? Em responeu, sisplau? Espereu que em posaré els cascos i podeu traduir sempre que ho feu al micròfon, sisplau. Què penseu? Va. You're lovely, Janine, thank you. Sí, estàvem comprovant, sí.
So you think that cosa que t'estan esperant. Que hi ha molt poca gent que, que miri pel·lícules, que la gent no va al cinema. Què passa llavors? Que un es deprimeix. Que un es deprimeix, sí, i tant. Que no val la pena molestar-se amb el que diuen els públics, perquè no té cap sentit. Ells no agraeixen o no aprecien el que fem. A veure, i què passa si estem aquí? Si creiem que tothom va al cinema, que tothom va sovint al cinema, tothom veu pel·lícules, tothom veu pel·lícules d'alguna manera, què passaria llavors? Que també estaries deprimidíssim, no? Sí, sí, perquè les teves expectatives mai, mai de la vida no es podran complir. Penses que no val la pena ni que ho intentis, perquè com que a tothom li encanta el que fem, doncs ja n'hi ha prou. I després resulta que no venen. Així que els dos extrems ens donen una visió bastant depriment. Els dos extrems són bastant depriments. Per tant, hem d'entendre el públic. Sílvia hi és, aquí, a la sala? Sí, justament per això. Per això el que tu explicaràs, el tema del qual parlaràs tu, és tan, tan, tan important. I teniu molta sort de tenir aquestes investigacions al vostre abast, perquè ens ajuden a entendre les persones amb qui treballem. Quan nosaltres tractem el públic que ve al cinema com si fossin persones, ens adonem que són gent diferent, són gent molt diversa. Sí, aquí són gossos el que tenim a la pantalla, però no s'assemblen gaire, oi? Ahir el que em va portar des de l'aeroport no va parar de parlar dels seus dos gossos i per això doncs, us he posat les fotos dels gossos. La gent vol coses diferents. Com són? Aquesta és la meva recerca. El que és fascinant és que al Regne Unit, a Gales, a Irlanda i en un parell de països més que jo he estudiat, els públics són molt similars, aparentment. Els públics de cinema cultural no són com els públics del cinema generalista, no s'hi assemblen gaire. És molt menys probable que tinguin menys de 24 anys, és molt més probable que tinguin més de 45 anys, és molt més probable que siguin dones. I de fet, i aquí és on vaig començar a sospitar, s'assemblen molt als públics de les arts. El perfil del públic del cinema cultural s'assembla molt al perfil dels que van a esdeveniments artístics que no pas els que van al cinema generalista. No sé, potser això ens ho podria dir algú perquè no tinc les dades per Espanya o per Catalunya. Per què? Per què és així? Doncs perquè són gent que els agraden les arts. Irlanda és un país molt rural, tenen molts cinemes culturals on també fan altres coses. Dansa, teatre, tallers, tota mena de coses. I veiem el que fan. Tenim molt bones dades sobre què fan exactament totes aquestes persones i per què compren entrades, per quins espectacles. Estem parlant d'unes 3.000 persones i la meitat de les entrades que van comprar eren per veure pel·lícules. L'altra meitat d'entrades les van comprar per fer un fotimer de coses diferents. És sorprenent, no? Els que van al cinema cultural dediquen el 50% de les assistències a actes o a esdeveniments o espectacles al cinema. En aquest centre potser feien una pel·lícula al mes i moltes altres coses. El 24% de les entrades eren per pel·lícules, però en canvi en aquest altre centre que feien sobretot cinema i algunes coses de dansa raríssimes i mitjans digitals, allà doncs, el 68% de les entrades eren per cinema. O sigui que aquest és el rang, no? Aquests són els dos extrems. Així que, en el fons, són públic de les arts. I quan vaig anar a buscar, a parlar amb aquest públic, doncs què vaig veure? Aquest és Tom, encantador.
A ell no li interessava gens la pel·lícula. Ell és públic de música clàssica, va com a mínim un cop al mes a espectacles de música clàssica. No viatja gaire lluny, però l'única raó perquè va anar a veure The Banishment, aquesta pel·lícula, era perquè avui és dimarts i demà té festa. No li interessen les pel·lícules gaire, no li interessa el cinema, no sabia ni tan sols o no va poder dir-me quina era la seva pel·lícula favorita. O sigui que aquest senyor ve a aquest edifici, aquí se sent a gust, forma part del grup i no li importa el que mirarà perquè sap que tot el que hi haurà aquí, tot el que li ofereixin en aquest edifici serà interessant i està obert a moltes coses, entre elles el cinema. I jo no esperava una persona així, no?, que vingués a veure la pel·lícula The Banishment. Aquesta persona doncs, està oberta a qualsevol experiència que li pugui oferir aquest centre cultural. I ell forma part d'aquest grup, d'aquest 42% que diuen sí, m'agrada el cinema, però prefereixo altres formes d'art i vaig més sovint a altres formes d'art. Potser hauríem de veure aquest 40% de persones que diuen m'encanta el cinema. De mitjana, a Irlanda i a Gales, aquestes persones que diuen m'encanta el cinema veuen 4 pel·lícules culturals a l'any. I diuen, sí, m'encanta el cinema, però en veuen 4 de mitjana. Òbviament hi ha gent que en veuen moltes més, però hi ha molts altres que només veuen una pel·lícula cultural al cap de l'any. I vaig pensar, molt bé, anem a veure com són aquestes persones que veuen més d'una pel·lícula o més de la mitjana. I què passa? Doncs que són diferentíssims. Aquesta és l'Àngela, m'encanta l'Àngela. Ella veu més d'una pel·lícula a la setmana. En general, va al cine tota sola. I veu totes les pel·lícules encara que pensi que no li agradaran. Quina és la seva pel·lícula favorita? Mamma Mia. Vaja, és que em vaig quedar al·lucinada. Fins i tot una persona que és un fan del cinema, un clàssic dels fans de cinema, doncs ens podria sorprendre, oi? Així que hi ha diferents amants del cinema. Això és una recerca feta al Regne Unit. No he trobat recerca sobre aquestes característiques per a altres països europeus. I han trobat doncs, que hi ha 3 tipus de fans del cinema, de grans amants del cinema, els que consumeixen molt de cinema. Tenen els professionals. A Gales doncs, són com un 10% del públic, aproximadament. Però això era una recerca separada. I després hi havia un grup de gent que nosaltres anomenàvem els especialistes, amants del cinema especialistes. És a dir, gent que jo pensava que serien com grans entusiastes o grans fans del cinema. Però no ho són. Tenen preferències molt clares i segueixen una mica el corrent que els agrada. Ho saben tot i tota la resta no és gaire important i no els interessa gaire, no els interessa aprendre coses sobre altres temes, sobre altres sectors. Són molt difícils de convèncer d'anar a veure qualsevol cosa que surti fora del seu estret rang de cinema especialitzat que a ells els sembla important. Però aquest altre grup és el que nosaltres els anomenem els tastaulletes. Els tastaulletes els encanten les coses noves, això és el que fan. No tenen ni idea d'aquesta pel·lícula, senzillament van allà a buscar experiències noves. Els encanta descobrir pel·lícules noves i ells deliberadament descobreixen o van a buscar coses sobre les que no saben res. Aquests són els dels espectacles artístics, són aquests que tenen una vida cultural doncs, molt activa, que inclou el cinema com a part integrant de la seva vida cultural general. O sigui que aquí tenim un problema greu. Nosaltres pensàvem en les entrades, no? En el públic, com si fos un. Però resulta que no, que tenim molts grupets de públic diferents, molts segments especialitzats que estan motivats per coses diferents, que busquen coses diferents i que entenen les coses d'una manera bastant diferent de com les entenem nosaltres. I això costa, haver de parlar amb molts públics diferents i de maneres diferents. Això sí que costa, excepte que ara ja tenim les eines que ens ho permetran fer. No cal
posar anuncis als diaris. Podem escoltar i respondre. Podem parlar a diferents públics de diferents maneres. Tot i que jo tinc certs interrogants, no? La majoria de xarxes socials o d'informació a les xarxes socials que... d'activitat a les xarxes socials és més aviat per vendre entrades que per una altra cosa, almenys al Regne Unit, però això serà tema dels debats aquesta tarda. Així que em sembla que aquí estan passant coses força interessants. Si ens mirem, què significa tot això? Tota aquesta informació, i què? I què? I què? Doncs jo crec que hem de replantejar-nos les coses. Jo abans pensava, de fet vaig escriure un llibre sobre això fa 20 anys, oh, que vella que sóc, estic pensant. Jo deia, hi ha barreres psicològiques, socials, físiques, econòmiques, hi ha barreres que impedeixen la participació en la cultura o en el cinema. Si traiem aquestes barreres, deia jo fa 20 anys, la gent vindria. Ja no m'ho crec, això. Ara ja no crec, no hi crec, perquè el públic m'està dient que em vaig equivocar, però de totes totes. És difícil entendre què està dient el públic, perquè si tu preguntes què fa que no puguis anar al cinema, què t'impedeix anar al cinema, i això és la mateixa resposta aquí, a Irlanda, a Gales, a Espanya, a tot arreu, a Anglaterra. O no tinc interès, o no tinc temps, o és massa car. La majoria dels investigadors deixen la conversa aquí. Però a mi realment m'intrigava, perquè tot això són coses estranyes de dir, no? Perquè quan elimines aquestes barreres, tampoc no van al cinema, home. I si tempteges una miqueta més, si els burxes perquè t'expliquin més aquestes coses, doncs resulta que aquesta falta d'interès significa, en realitat, falta de rellevància. La rellevància vol dir la seva història, els seus interessos i la seva pròpia identitat. No veuen el cinema com una cosa rellevant perquè no veuen que el cinema sigui per ells ni sobre ells. Falta de temps, en el fons, també té a veure amb la rellevància. A què val la pena, o a què penso que val la pena que jo dediqui el meu temps en una vida que resulta que és tan atrafegada, no? Ells ho diuen que estan molt atrafegats, però en realitat no ho estan tant. El que passa és que quan un diu que està molt atrafegat sembla que sigui més valuós, que valgui més, no? Doncs bé, en què val la pena que gastem el temps i el cost, això del que és car, també en el fons té molt a veure amb què val la pena que nosaltres ens gastem els diners. Molts dels que no hi van pensen que no val la pena que es gastin el que costa una entrada per anar al cinema, excepte per als grups de baixos ingressos, excepte, això sí que ho dic en majúscula, que no hi van perquè no tenen diners. Si rebaixes el cost de les entrades per tots els grups, excepte els que tenen baixos ingressos, pensen que aquella pel·lícula no val res. Realment els públics són estranys, eh? Així que això, en el fons, ens està traslladant uns missatges que penso que són importantíssims per nosaltres. El potencial de creixement del cinema no el trobarem dins d'aquells fans que ja estan anant al cinema dos cops al mes, sinó que el creixement el trobarem entre les persones que creuen que són amants del cinema, però hi van quatre cops a l'any. El creixement està en convèncer a tots aquells que són aficionats a les arts i que els podem convèncer perquè vagin al cine perquè els interessa més, i també buscar els públics que van als cinemes multisala. Jo pensava que el públic del cinema cultural es negaria a anar al cinema multisala amb totes les crispetes i la gent que xarra a mitja pel·lícula i tot allò. O sigui que, de veritat, ens hem de replantejar molt bé el que els diem als nostres públics. No podem pensar que ja ho sabem tot sobre el públic. Hem de recordar tot allò del tercer espai, explicar a la gent per què val la pena que vagin al cinema en un lloc on ells se sentin a gust, on ells se sentin part del grup. Es tracta d'escoltar el nostre públic, d'establir una conversa amb ells, no només explicar-los el que fem. A mi m'encanta aquells posts de Facebook en què el públic
el públic va tenir una conversa i llavors els organitzadors diuen: "Mira, tenim una pel·lícula, posem aquesta pel·lícula." I realment això doncs no entra, no, en la conversa. No entra la conversa, però òbviament és difícil perquè hem d'establir una conversa molt diferent amb diferents tipus de públic. Tenim uns segments molt especialitzats i n'hi ha molts. I quan jo parlo amb els públics al Regne Unit són, bé, és que activament és com si els aturéssim, no? Com si els frenéssim de venir quan expliquem el que expliquem de les pel·lícules. Els desincentivem activament. I sobretot el que hem de fer és que les pel·lícules siguin rellevants cada vegada per més persones. Sí, el cinema no està mort, en absolut. Les tecnologies que canvien tan ràpidament, les diferents maneres de viure el cinema, són coses que estan passant des dels inicis del cinema, fa més de 100 anys. Es tracta d'aquests dos rius, d'aquests dos corrents que circulen en paral·lel i la nostra feina per fer-los rellevants és fer que aquests dos rius, aquests dos corrents, es creuin. Això és el que fan aquí els caçafantasmes, fer que es creuin aquests dos corrents, perquè quan aconseguim que es creuin, estarem creant rellevància, estarem insuflant una vida al cinema. I amb això acabo. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat i sobretot per participar. Thank you. Thank you.